dit ja, eh? Moltíssimes gràcies, autoritats, companys i companyes. Deixeu-me dir gràcies per la... anava a dir per injusta i generosa. No, no té mèrit perquè som amics. Un dia explicarem, Antoni, com passàvem les nits de la primera onada passejant, jo el meu gos, i tu portaves una altra cosa perquè no ens quedessin l'atenció, i era la bossa d'escombraries. Però anàvem passejant perquè era la manera d'estar justificat el que fèiem. No? Ens consolàvem, ens vam consolar. Inolvidables, certament. Durant la pandèmia, s'ha explicat aquí abastament, no ens vam cansar d'explicar una i altra vegada l'enorme complexitat d'assumir i pair la incertesa. Els metges estem molt avessats a ajudar a pair i a gestionar la incertesa, ajudar a gestionar la incertesa als nostres pacients. Però com ens costa quan ens toca directament? Tots plegats pertanyem a les generacions d'europeus que han viscut més temps sense pandèmies ni guerres. De fet, cada 30 anys dèiem una cosa o altra, o totes dues alhora. Aquesta és la història d'Europa. I ara, després de 100 anys de la darrera gran pandèmia, n'apareix una, i després de 75 anys, si exceptuem la dels Balcans, Europa torna a estar en guerra. I crec que és obligat que estem aquí, tinguem un record pels ucranians que estan patint de nou la crueltat de la invasió, de la mort i la destrucció i de l'exili. En aquests dos anys, especialment a l'inici, s'ha dit, hem patit i encara ara hem plorat. Hem lluitat enmig de la impotència. Hem vist el mal absolut. Tanmateix, però, també hem vist i compartit el bé absolut, el que germina de l'abnegació i la generositat, compartint i col·laborant de manera solidària. Aquest és un acte de memòria i reafirmament, de gratitud, també d'autoestima i reafirmació. Aquests dos darrers anys han estat especialment difícils per als professionals sanitaris i un cop més el seu compromís ha permès salvaguardar una fràgil i malmesa sanitat, però amb costos secundaris, també personals, que a hores d'ara són difícils d'avaluar. I tanmateix no som ni ens sentim herois. Ho hem viscut en primera línia, sobretot a la primera onada. M'agrada que s'hagi recordat, perquè qui se'n recorda la primera onada? Amb aquelles grans incerteses, sense tractaments específics, que fossin eficaços i només comptant amb eines de suport que hem aprofitat fins al límit, o vam aprofitar fins al límit. S'ha dit, com totes les malalties de gran contagi, deshumanitzadora, terriblement deshumanitzadora, per quan ens va obligar a l'aïllament dels que la patien, angoixa augmentada del malalt, de les famílies i del propi equip assistencial per la incertesa de l'evolució i el pronòstic. Un dia rere l'altre, enfrontats amb la desproporció entre la demanda i els recursos que disposàvem en les setmanes de punta de l'epidèmia. Hem fet i sentim-nos orgullosos amb els nostres companys, infermers, infermeres i amb els altres professionals sanitaris. Hem fet escut protector de la societat, però especialment hem estat angoixats perquè ens enfrontàvem amb un enemic invisible, sense totes les eines de protecció que ens feien més vulnerables, però també, i pel mateix motiu, potencials vincladors de contagi. Hem curat, hem pal·liat, hem confortat a la màxima intensitat amb un gran allau de persones a atendre, amb els lògics temors a no poder donar l'abast, a contagiar-nos i a contagiar la pròpia família, i no poder seguir al costat dels nostres companys. I en moltes ocasions hem estat els que hem hagut de gestionar, com explicava la doctora Oliver, la mort dels pacients més greus, acompanyant-los en la solitud o a partir directament els estralls de la malaltia, com també explicava la doctora Martín.
Amb les diferents onades hem viscut un autèntic Dragon Khan, però hem comptat amb la comprensió dels nostres conciutadans, fins i tot en els moments darrers, de major fatiga psicològica i de major risc de desconnexió emocional, i sempre excel·lent en la col·laboració entre professionals, nivells assistencials, centres públics i privats, perquè tothom va estar a l'alçada. La nostra professió es va lliurar sense espera ni descans, i de la fragilitat nasqué la força en el dolor i en l'esforç, i la incertesa d'esvetllar l'ànima més pregona, la que cura, la que conforta, la que empara. I hem refermat els vincles, perquè hem renovat, com deia el doctor Grascós, hem renovat el nostre compromís per vestir el futur amb la societat a la que pertanyem i servim. Haurem après com a individus, com a país, les grans lliçons que ha donat la pandèmia per construir un futur millor? Aquest futur que, al meu entendre, ha de reposar sobre tres grans pilars. La força i la grandesa solidària de la nostra societat que la manté cohesionada i que n'ha donat una mostra extraordinària. Un segon pilar, una economia dinàmica, innovadora i productiva que generi riquesa material pels seus ciutadans. I un tercer, un sistema sanitari robust. Amb l'esgotament pandèmic que arrosseguem, però amb els valors renovats, ho proclamo ara davant vostre i dels representants polítics aquí presents. Volem un futur amb un sistema sanitari que cal enfortir amb determinació per no tornar a repetir els errors passats ni tornar a viure el que hem viscut. Necessitem un sistema sanitari que protegeixi més i millor les persones, que els permeti assegurar el seu projecte vital, però sobretot les més vulnerables, i que precisa aquest sistema refermar la confiança dels seus ciutadans. Un sistema sanitari que precisa d'homes i dones, professionals i treballadors, bons i competents, però reconeguts i ben tractats. I també ens cal una transformació que el faci sostenible. Un sistema sanitari que generi riquesa material i immaterial, que continuï cohesionant la societat com altre servei públic fa al nostre país, amb equitat i amb justícia. Que generi coneixement, que generi recerca, innovació i docència de qualitat. També per créixer econòmicament. Sanitat no és només despesa, és riquesa. És economia de guanys, absoluts. Un sistema sanitari amb valors i amb ètica, que situï les persones al centre de la seva actuació, com predica el nostre codi d'ontologia. Aprenguem la lliçó. Dotem-lo bé. Doteu-lo adequadament. Un sistema sanitari fort és la millor garantia pel progrés de la societat, econòmic i moral. No podem acceptar titubejos. Aprenguem també la lliçó als metges i metgesses. Necessitem també una professió afermada i reafirmada, des de la seva essència, per liderar aquest futur. En nom de la Junta de Govern del Col·legi de Metges de Barcelona, reitero l'agraïment i l'orgull que sentim de representar els companys i companyes que durant aquest temps pandèmic han honorat aquesta essència, l'ideari dels valors que donen sentit a la nostra professió. Amb esperança i una ferma determinació per fer possible aquest futur, us en dono a tots les gràcies. Gràcies que faig extensibles ara, en aquest moment, a tots els que ens heu volgut acompanyar. Gràcies als que heu fet possible aquest acte, els artistes, els que heu intervingut, i que sigui, com diu l'eslògan, no només un record, una memòria, sinó inolvidable per un futur millor. Moltíssimes gràcies, i per acabar l'acte d'avui sí que vull demanar a la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, Laura Borràs, que ens dirigeixi unes paraules, sisplau. Moltíssimes gràcies.